La Universitat Politècnica de València ha renovat el seu acord de col·laboració amb l'Aula Universitària de l'Olleria, una aula que fomentarà la promoció i el desenvolupament de diferents iniciatives, com cursos, beques, activitat de cultura científica, dinamització de projectes locals dins del marc de l'objecte i finalitats específiques de la UPB, sent dutes a terme des del campus d'Alcoi. Com a novetat més destacada es convoquen dues beques, una dotada amb 1.000 euros que s'atorgarà a l'estudiant de la població amb millor expedient acadèmic de grau i altra de 1.500 euros per a l'alumne que va ser el seu treball de final de grau o treball final de màster en activitats relacionades i que es puguen desenvolupar a l'Olleria. Pense que és una manera de que l'estudiantat a través dels seus projectes facin possible alguns d'ells i que puguen ser materialitzats en el poble. Amb molt bon criteri, jo penso que a través de l'aula tot això pot revertir d'una manera molt positiva en l'Ajuntament de l'Olleria, donat que aquests projectes, en el cas de posar-se en marxa, poden significar d'alguna manera el reconeixement o el traslladar a la societat el que la societat ens ha donat a nosaltres quan estem estudiant. I per això vulguem recolzar econòmicament a aquests alumnes que vulguin prendre aquesta decisió de treballar per fer el projecte sobre alguna cosa de l'Olleria. Tinguem la zona industrial, perquè és un poble industrial l'Olleria, el vidre, el plàstic, qualsevol cosa relacionada en el nostre poble i tindrà aquesta repercussió, sobretot en els alumnes que necessiten aquesta beca. Més accions implícites a l'aula de l'Olleria són les dirigides als alumnes sèniors i la participació activa amb l'empresariat de la localitat. Dar-nos que Olleria és un poble industrial que té moltíssima capacitat receptora d'estudiants, tant en pràctiques com després per a que continuen la seva activitat professional i fonamentalment en graus com el de les enginyeries que estan molt demandats en la població. Un acord, per tant, satisfactori per a aquest municipi de 8.800 habitants en formar part d'un projecte compartit amb la UPB, a través del qual la societat podrà desenvolupar-se plenament en l'àmbit educatiu.